Cal destacar que la gent normal és molt agraïda. Eh, la gent sí, normal... No, la gent sí. eh, Quan refereix a gent normal... No, vull dir, ha, vostè preguntava per la classe política. Sí. Doncs jo ja dic el ciutadà compromès, el ciutadà de l'11 de, de, de setembre, sí, sí, les famílies sí. pel carrer, a la botiga, allà on sigui, ànim, suport, estem amb tu... Això és exactament i, així. Vull dir, que és